ja ho sabeu. Eh? I per tant, alcalde, no sé si t'han avisat o no, però espero... no, doncs pues, bé, bueno, ja serà sorpresa. Hem decidit fer una cosa, que pujaran quatre persones que ens estimem molt i que són gent que representen el teixit associatiu d'aquest districte i et volen fer unes preguntes. Si et sembla bé, et demano... Sí, després, després el fas. Li demanarem al Carlos Pablos que pugi, president del Centre Moral, a l'Ariadna Peñaranda, de l'Associació de Comerciants Claret, al Salvador Barrau, president de l'Associació de Veïns de Coll Vallcarca, i a l'Eulàlia Mas, gerent de la Federació Catalana del Voluntariat Social, que té la seu al districte de Gràcia. I ara, doncs, cada un d'ells et vol fer una pregunta, i tu els hi has de respondre. Eh? Carlos, primer. Començo jo. Molt bé, bona tarda, alcalde, i abans que res, donar-li les gràcies per escollir eh, per aquest acte aquest, aquesta sala tan magnífica, que per nosaltres és un gran orgull, de, feta el 1900, 1914 per en Francesc Berenguer i mestre, que era la mà dreta d'en de, Gaudí. Eh, abans de eh, fer-li la pregunta, jo voldria donar les gràcies perquè gràcies a l'ICUB hem fet la rehabilitació, estem fent encara de les entitats i posant-se al dia, i això per nosaltres, la seguretat, és una de les parts més importants. I ara passo una miqueta a fer la pregunta que com a president de l'entitat, però també com a representant del G6, el col·lectiu d'entitats històriques en el que està l'Orfeo Gracient, el Cercle Catòlic, els Juïssos de Gràcia, la Fundació Festa Major i la Federació de Colles de Sant Medí, doncs soc una mica el portaveu d'aquestes entitats i jo crec que d'altres entitats culturals que estem a la Vila de Gràcia. I ara va la pregunta. Ah, ja. Crec que un dels encants principals de Gràcia és l'equilibri que ha trobat el districte entre modernitat i tradició. És a dir, és un espai desitjat per turistes, nous artistes, gent jove, passejar, sopar, sortir, posar-hi una botiga, compartint la tradició de les entitats culturals i la cultura popular. Tradició de convivència i de participació veïnal. Aquest equilibri és, és delicat. Ens trobem que hi ha massa normativa que pot acabar encursetant la cultura popular. La pregunta que nosaltres fem és què pensa fer per conservar o enfortir aquest equilibri i sobretot per preservar les entitats culturals populars. No, oh, però és primer ja ho has contestat tu, no, no, no en concerta... no fer que tingueu un corset que us dificulti el funcionament. Jo crec que aquest és el principi bàsic. El segon és que jo crec que una ciutat com Barcelona, que és capital de Catalunya i que per tant té equipaments que són, diríem, equipaments d'estat, doncs pues el cantó d'això ha de tenir equipaments locals propers a la gent a nivell de tots els barris. I per tant, què hem de fer? Doncs pues ajudar en aquests ateneus, en aquests centres, en aquests teatres. I com es fa això? Doncs pues buscant una manera de donar subvencions i ser capaços que aquesta és una altra prioritat. És a dir, seria ridícul gastar-se una millonada a fer el Museu Hub o fer el que diem la muntanya dels museus a Montjuïc i no tenir diners per arreglar un teatre com aquest. I per tant, jo crec que l'ICUP ho té molt clar i crec que fan una bona feina i hem de continuar aquesta bona feina. Moltes gràcies. Aviam, jo provinc d'un negoci familiar, i crec, igual que deia abans la Maite, que el comerç de proximitat és un dels trets distintius del nostre barri i que és un comerç que, a part de ser un comerç de qualitat, familiar i de molt bon tracte, també aporta una cohesió social en el barri. Llavors, eh, la pregunta era una mica aquesta, no? a part de les coses que ha comentat ja la Maite, que heu fet durant aquests anys, era veure què més pot fer l'Ajuntament per preservar aquest tipus de comerç davant d'altres fórmules que estan entrant amb bastanta força, diria. Bé, l'hem de defensar, no? L'hem de defensar en una ciutat complexa, perquè el comerç té interessos diferents, no sempre són iguals. Jo sempre dic que nosaltres no farem res que eh, no tingui l'acord dels eixos comercials. Per nosaltres el comerç és el comerç de proximitat, el comerç el necessitem a tots els districtes, a tots els barris. Som uns defensors dels eixos comercials. Els hem de mimar, els hem de cuidar. Hem de posar i haurem de buscar incentius perquè la gent es faci d'aquests eixos comercials. I nosaltres hem de deixar molt clar que no anem a desertitzar els barris en benefici del centre. Això seria un gran disbarat, seria una equivocació. Al voltant dels mercats, quan nosaltres reformem un mercat, tot al voltant millora. I des de l'Ajuntament, des de la llibertat que té la gent de posar als comerços, en alguns llocs haurem de fer plans, que marquin quin comerç pot haver- i quin no hi pot haver-hi, com s'ha de fer. Buscar un comú denominador i trobar coses per col·laborar conjuntament tot el comerç, és bàsic perquè es necessita ser forts. Necessitem un comerç forts i que sigui capaç de fer aquesta aposta doncs, per tota la ciutat. Com a veí del barri del Coll i com a representant de Gràcia al Consell de la Ciutat, voldria fer-li una consulta a l'alcalde, senyor Trias. Penso que la participació dels ciutadans en una ciutat democràtica és primordial i necessària. Demostrem en el cas del Consell de Cent que som pioners des de fa molts segles. Porto molt de temps fent de prohom i li voldria demanar la seva opinió perquè penso que ser representant de la ciutadania hauria de tenir i gaudir d'unes funcions més vinculades a les decisions polítiques i municipals, les quals servissin per a magnificar la feina, la funció i ser alhora un element que ajudés al control popular i ciutadà dels afers de la ciutat, Vostè mantindrà el Consell de la Ciutat i els seus representants dotant los de més capacitat d'influència i decisió? Bé, jo crec que el Consell de Ciutat és una bona eina, però li hem de donar més força i hem de fer que sigui més àgil. És a dir, jo crec que ha de tenir més capacitat no només de prendre decisions, sinó d'influir, perquè no és decisori sinó el que ha de tenir capacitat de fer informes, de ser capaç pues, de fer sentir la veu de la gent. La veritat és que tenim moltes eines de participació. Tenim, hem fet 110 mecanismes de participació en aquesta ciutat durant aquests anys que ha generat 200.000 persones que han intervingut, 50.000 de manera directa, i 150.000 a través de les eines, dels mecanismes actualment doncs, tècnics que ens permeten doncs, el ser capaços de consultar un munt de coses sense presència física. Com som capaços de fer que els representants de la ciutat, a més d'estar nominats en un dia, es sentin representants i acabin moguent a la gent? les federacions d'associació de veïns o segons quines entitats, nosaltres necessitem que representin a tots els veïns. I si sabem que representen a moltíssima gent o a tota la gent, això és més fàcil, llavors, de donar poder decisiu i de ser capaços de realment prendre les decisions. Jo crec que hem de fer un exercici molt clar de què vol dir la participació, com es fa la participació, i, evidentment, el que sí que no deixarem és de tenir el Consell de Ciutat, que jo crec que és una eina consultiva important, però que probablement s'ha de consultar amb més coses i ha ja de fer informes vinculants. La Federació Tisseu al carrer Grassot fa 25 anys, aquest any en fa 25, però penso que no fa tants anys que hem anat descobrint la nostra vocació gracienca. No? Sempre hem estat una federació catalana, seu a Barcelona i prou, ara no. Això d'una banda, i això ens ha anat com resituant respecte a la ciutat i sobre la nostra tasca. Agrupem 280 entitats, totes elles amb voluntariat. L'any passat, el 2014, la Federació, juntament amb l'Ajuntament i la Generalitat vam aconseguir que a Brussel·les, un organisme europeu que es diu Centre Europeu del Voluntariat, se'ns atorgués el títol de Capital Europea del Voluntariat. Només ens vam presentar sis ciutats, era la primera vegada, Eh, però tenia el mèrit que vam ser els primers. Eh, nosaltres estàvem convençuts que guanyaríem perquè Barcelona s'emporta de carrer sempre aquest tipus de, de rànquings, no? un voluntariat enorme, un associacionisme potent. Bé, allò va tenir el ressò que va tenir en els mitjans, no molt, però a dintre del sector molt més. No? Actualment, en el 2015, s'han presentat altres ciutats i ha guanyat Lisboa. La meva pregunta és, eh, Barcelona, com seguirà l'estela d'aquesta primera capitalitat, primera, aquest primer reconeixement? Què passarà en aquests propers quatre anys respecte al foment i al suport del voluntariat i l'associacionisme? Jo crec que quan un es presenta per ser la capital del voluntariat, vol dir que aquesta ciutat o aquest país té alguna cosa especial. No consisteix en ser la capital del voluntariat un any, com nosaltres al mateix temps de ser la capital del voluntariat, hem sigut la capital europea de la innovació. Però això no consisteix en ser un any, sinó en persistir, continuar. I jo crec que aquí tenim una cosa molt important com hem d'ajudar, pues creient en el tercer sector. El gran repte que té aquesta ciutat és creure en el tercer sector. Tenim un tercer sector fort, un tercer sector que cada dia es va professionalitzant més. Al cantó dels professionals que treballen al tercer sector hi ha tota la massa de gent voluntària i això eh, crea una activitat econòmica importantíssima i que a més dona una resposta social. El tercer sector fa coses que el mercat és incapaç de fer. Jo soc un defensor de la capacitat de crear activitat econòmica, però nosaltres ens hem de ficar al cap que una activitat econòmica no la crea segons quin mercat, sinó que només la crearà el tercer sector i això des de l'administració pública ho hem de tenir clar i l'hem d'apujar. I això és el que nosaltres fem i farem. Normalment el tercer sector és un sector amb vocació pública, que fa una acció vicariana i té una cosa molt important al tercer sector, que quan tu poses un euro en el tercer sector, aquest tercer sector en genera un o dos. Uh -huh. Multiplica. Eh? I a més de multiplicar, a sobre crea una cosa que molt pocs sectors són capaços de crear, que és convivència i cohesió social. Tenim que donar resposta a unes necessitats noves que no les pot fer solament a l'Estat, sol el govern de la Generalitat ni l'Ajuntament no ho poden fer sol i la col·laboració amb el tercer sector jo crec que és bàsica. Moltes gràcies a tots i ara sí que l'alcalde ens ha de ser unes paraules. La veritat és que... Nosaltres tenim una gran ciutat, una ciutat capital de Catalunya. I aquesta ciutat és una ciutat que està compromesa, molt compromesa amb el procés nacional català i jo crec que nosaltres estem fent una aposta claríssima, que jo dic que no la deixarem mai de fer, d'estar al costat del president de la Generalitat, del Parlament de Catalunya per aquest trajecte extraordinari que fem i que tantes pedres se'ns intenten posar i que ens fan les coses difícils. Perquè nosaltres hem de ser capaços de fer el nostre trajecte, però nosaltres ho hem de fer des de la convivència, des de la complicitat, de buscar molta gent que s'uneixi amb nosaltres, de ser capaços de construir aquesta ciutat i anar endavant fent que tothom segueixi. Fent que tothom segueixi. Això no és fàcil en una situació com la que ens hem trobat. Portem quatre anys governant. Nosaltres ens vam trobar en una situació d'una crisi de la construcció, una crisi econòmica, financera, una crisi social. social. I al mig de tot això, doncs, puman. ara arribem a governar. Estic feliç de governar aquesta ciutat. El millor que m'ha passat a la vida és ser alcalde d'aquesta ciutat i nosaltres vam prendre una primera decisió que és la més important que hem pres, ser solvents per aconseguir una cosa que jo crec que és molt important, fer inversions. Nosaltres cada any, cada any, podem invertir 400 milions d'euros. Necessitem un govern fort, que vol dir que no farem tot el que volem. Això ja ho sabem, però vol dir pactar, tenir clar què farem, què no farem i com tirem aquesta ciutat endavant. Qui cregui això, qui cregui això, jo us demano, si us plau, voteu-nos. Perquè necessitem aquesta força. Necessitem canviar aquesta dinàmica. Tenim projectes, tenim situacions de futur molt positives. I hem de ser capaços d'entendre que tot el que fem no té sentit si no és pel benestar de la gent. Moltes gràcies.